Bon dia a tothom, benvinguts al Pantalla Social i avui amb nosaltres tenim un convidat molt especial que ens ve a parlar sobre un projecte vinculat a una entitat de Poblenou de Barcelona, una que segurament molts de vosaltres coneixeu. Ell és Aleix Carrillo i ens ve a parlar del seu documental. Benvingut. Moltes gràcies, encantat de ser aquí. Per començar, explica'ns una mica en què consisteix aquest treball que heu realitzat. El treball es basa en cercar una entitat pública amb iniciativa social a Barcelona, documentar i explicar les seves activitats, els seus valors, la dinàmica i per donar-li també visibilitat a aquesta associació. Hem escollit una entitat de barri, del barri del Poblenou, i és una entitat de fotoclub. Molt interessant. Doncs Barcelona té moltes entitats d'aquest tipus. Explica'ns per què fer un documental sobre aquesta entitat. Per què ha vingut la idea de fer-lo sobre fotografia, sobre ells? Doncs la idea va néixer una mica per casualitat. Estàvem buscant temes que tinguessin un component humà i cultural fort i ens vam topar amb aquesta entitat que fa anys que treballa a Poblenou i promocionant la fotografia des d'un punt de vista comunitari, també. Em va semblar bastant interessant aquest tema. O sigui, per què vau decidir triar la fotografia? Perquè em va sorprendre veure com els jubilats tenien ganes d'aprendre sobre la fotografia a nivell artístic, semiprofessional també. A més, com estem estudiant mitjans tècnics, i és l'assignatura que estàvem practicant, em va semblar bastant interessant, la veritat. Molt bé, doncs parla'ns del documental, de què va exactament? Doncs el documental presenta el dia a dia de l'entitat, les seves activitats, el seu protagonista i també la seva filosofia. Hem volgut captar l'essència dels espais com la passió d'una persona que participa. És un viatge pel món de la fotografia com a eina de connexió i d'expressió. Està molt bé això. I on estan ubicats? El local és a la casa de barri de Poblenou i es troba a la Rambla de Poblenou. De fet, allà tenen una sala molt petita que al propi documental surt al lloc concret i ens han deixat clar durant la producció del documental que estan lluitant per aconseguir un espai més gran, ja que actualment la seva sala no pot acomodar ni a la meitat dels seus socis encara. Bueno, doncs tenim un primer fragment amb un dels primers protagonistes d'aquest documental. Donem-li pas. Jo vaig aprendre fotografia ja diguem-ne de molt petit, de nano, perquè el meu pare em va regalar una càmera de les Instamatic, que ja suposo que no ho coneixeu, i són unes càmeres que, anaves amb carret i començaves a fer coses i allà vaig començar a aprendre. Després, ja més gran, m'hi vaig dedicar-hi més i després vaig fer uns cursos de fotografia. Bé, l'associació del Fotoclub Poblenou va començar el 2011, si mal no recordo, i vam començar perquè es van fer una sèrie de cursos de formació de fotografia al casal de Poblenou, a la Rambla. Ja hem vist aquí el primer entrevistat. Explica'ns, Aleix, com ha anat amb ell? La veritat que estem molt contents amb el Xavier Modamio, va ser molt correcte i molt simpàtic amb nosaltres, la veritat. O sigui que no va haver-hi traves, va ser fàcil el contacte amb l'entitat? La veritat és que sí, van ser molt oberts des del primer cop i quan vam intentar contactar amb altres entitats, per exemple, van ser els primers que ens van dir que sí, que sense cap mena de problema, venien al centre i li vam explicar la idea i no van trigar res en venir i en contestar. Ostres, doncs sent d'un centre educatiu, com va ser el rodatge? Com va ser aquesta experiència? Va ser molt còmode, la veritat, ja que hem fet diverses entrevistes més d'un cop i van ser molt professionals i sempre m'ha agradat tractar amb persones de distintes generacions, ja que tenen moltes coses que explicar i sempre tenen ganes de parlar amb gent i socialitzar i explicar coses seves i tot. Està molt bé. Tenim un segon fragment del documental, així que donem-li pas al segon protagonista. Em dic José Antonio Torres. Estic jubilat en aquests moments i gaudeixo del temps. La meva afició ve des de ben petit. Vaig fer un primer curs a l'antigua cooperativa de consum que actualment és Abacus. Vaig estar durant uns anys fent fotografia, tot el que era en rodet, i després, com la majoria de companys, deixes un temps de fer la fotografia, només fas fotografia de viatge i familiar. Doncs ara hem escoltat un dels socis, oi?, d'aquesta entitat. Explica'ns com va ser amb ell. A José Antonio va ser una persona molt amable també i ens va donar un punt de vista d'una persona usuària dins del fotoclub.
sigui, parlant amb gent del món, us ha alguna cosa que us hagi sorprès especialment? Moltíssimes coses, la veritat, però potser el que més ens ha impactat és com la fotografia pot ser una eina per construir una comunitat. Sovint pensem que fer fotos és només captar imatges boniques i ja, però aquí hem vist com pot servir per generar debat, memòria i identitat col·lectiva també. Sí, és realment sensacional. Estic segur que tot això quedarà ben reflectit al documental i, per cert, heu tingut algun... Sí que això és un tema difícil de parlar, però heu tingut algun inconvenient a l'hora de fer aquest programa? Doncs sí, hem tingut alguns inconvenients també perquè, ja que al nostre grup faltaven bastants persones que han deixat el cicle i hem tingut que... la mala sort demà en ells i per això vam començar més tard a fer el projecte. Però un altre punt important que ha marcat la diferència a l'hora de fer el documental és que no hem pogut gravar plans recursos a les activitats que fan, ja que van concretar molts cops el dia de gravació i per motius externs a nosaltres, la veritat, no hem pogut gravar menys plans recursos. Però tot això creiem que ha quedat un projecte prou bonic i bastant interessant, la veritat. Tornant així al documental, parla'ns dels dos protagonistes que heu entrevistat. Molt bona pregunta. Els dos protagonistes són dos jubilats que gaudeixen del temps lliure. Un d'ells és la persona que va fundar el club de fotografia i ens explica què fan al local, a les excursions i a totes les activitats que gaudeixen. L'altra persona que ha vingut a fer l'entrevista va ser un membre del fotoclub, com heu vist, i des de fa anys que porta dins de l'entitat i ens dona un punt de vista des de dins del club i ens explica què sol gaudir més dins del fotoclub. Activitats, sí, sona molt interessant. La veritat, tinc moltes ganes de veure aquesta entrevista i parla una mica ara a l'àmbit personal. Com heu viscut vosaltres tota aquesta experiència? La veritat que ha sigut molt enriquidor, la veritat. Com he dit abans, a mi m'agrada envoltar-me de gent gran i que m'expliquin les seves vivències. Sento que totes les persones grans han de ser escoltades i valorades. Al meu equip també l'ha agradat molt treballar sobre aquest tema. Crec que hem sigut bastant afortunats de trobar aquesta entitat i aquesta gent. M'alegro molt. Una cosa, Aleix, no m'heu comentat quin és el títol del projecte. Sí, finalment vam decidir el nom de Revelats, ja que em sembla un joc de paraules que expressa molt bé tant la part tècnica de la fotografia com el descobrir històries amagades, també. Sí, és realment un nom molt ben trobat. Doncs, Aleix, ja és hora del comiat. Moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. I doncs no us fem esperar més a vosaltres. Us deixem ja amb el documental Revelats, un viatge per la fotografia que no us deixarà indiferents. Endavant! Em dic Javier Modamio i des de fa 8 anys soc president del Fotoclub Poblenou. En aquests moments soc jubilat. Jo vaig aprendre fotografia de molt petit, de nano, perquè el meu pare em va regalar una càmera de les Instamatic, que ja suposo que no ho coneixeu, i són unes càmeres que, anaves amb carret i començaves a fer coses i allà vaig començar a aprendre. Després, ja més gran, m'hi vaig dedicar-hi més i després vaig fer uns cursos de fotografia. Bé, l'associació del Fotoclub Poblenou va començar el 2011, si mal no recordo, i vam començar perquè es van fer una sèrie de cursos de formació de fotografia al casal de Poblenou, a la Rambla. Hem de dir que al principi eren 8 persones i d'aquestes 8 persones vam començar a treballar i a fer coses i mica en mica vam anar creixent. Els reptes més importants que vam tenir bones a primeres era aconseguir prou socis, perquè, clar, 8 persones fan molt poca cosa. Ens vam plantejar d'anar tirant endavant. És cert que vam començar a tenir bastants socis, sobretot arrel de la pandèmia, i això ens va donar possibilitats que molta gent ens va conèixer i es va apuntar. Suposo que com que tenien hores lliures, i era el que fèiem. Curiosament, acabada la pandèmia, vam tenir una pujada de socis enorme. Em dic José Antonio Torres. Estic jubilat en aquests moments i gaudeixo del temps. La meva afició ve des de ben petit. Vaig fer un primer curs a l'antigua cooperativa de consum que actualment és Abacus. Vaig estar durant uns anys fent fotografia, tot el que era en rodet, i després, com la majoria de companys, deixes un temps de fer la fotografia, només fas fotografia de viatge i familiar, fins que em vaig apuntar al fotoclub
i comences una altra vegada a involucrar-te en tota la tasca de fotografia que no has pogut fer de més jove. Tinc que dir també que els projectes més importants que hem estat fent han estat aquests 2 últims anys, que ha sigut el Fotofest a Poblenou, en el qual s'ha fet un festival de fotografia dintre del barri que ha englobat 10 o 12 exposicions, activitats, xerrades, etc. En concret, el 2024 vam tenir moltes seus expositives i va ser un gran repte del qual estem molt contents. El Fotoclub normalment fa moltes activitats, ens creiem que són bastant dinàmics. Cada mes es fa un concurs social intern d'entre socis en el qual es presenten fotos sobre una temàtica i després es comenten i s'avaluen. A part d'això, hi ha cursos de formació des de nivell 0 completament inicial al nivell 1, nivell 2 i ja més avançat. Normalment, per exemple, avui que és dijous es fan uns tallers fotogràfics en la nostra seu de temes monogràfics. Hi ha diferents temes, per exemple, avui en concret és flash, però hi ha dies que pot ser light painting, un altre dia pot ser filmació. Fem 2 xerrades al mes, una de viatges que al final de mes que 2 socis presenten un viatge fotogràfic que han fet i unes altres dedicades a grans autors de la fotografia. A veure, el Fotoclub el vaig conèixer a través de companys que estaven en el Fotoclub i estaven a l'associació que jo hi era. La part que més m'agrada són els concursos que fem mensualment, perquè pots veure la interpretació d'un mateix tema tenim els diferents socis. Veiem que n'hi ha molta varietat i l'enfoc teu a vegades és molt petit comparat amb el que fan alguns companys. Per tant, aprens moltíssim. En general, toquem una miqueta, depèn, es pregunta la gent quin interès té i aleshores es busca gent preparada per aquells temes. I hem tocat de tot. Hem tocat fotografia nocturna, retrat, exteriors, interior. L'associació té un material propi, estem ubicats en el casal de barri de Poblenou. Tenim un local realment molt petit, estem lluitant per aconseguir-ho de més gran, perquè en aquests moments som 90 socis i quan ja en som 25 no acabem. I tenim bastant material, tenim focus, tenim pantalles, tenim ordinador, bastant material per treballar. El problema que tenim és que tenim poc espai. Per poder participar dintre del Fotoclub, l'únic que has de manifestar el teu interès, fer-te soci, tindràs accés a tot gratuïtament a la pàgina web, etc. Cobrem una quota purament significativa, molt poc cara, és molt barata, i la gent es pot venir a apuntar i participar en allò que hi cregui convenient. Totes les activitats de cara a socis són absolutament obertes i gratuïtes. Nosaltres el que detectem bastant és que hi ha molta gent interessada, sobretot hem trobat molta gent que ha vingut per aprendre fotografia digital, sobretot s'ha de dir que el nivell, l'edat en general és alta. Ens ha arribat molta gent que tenia un històric de fotografia analògica i volia aprendre digital i molta implicació i moltes ganes d'aprendre i de fer coses, tant a nivell fotogràfic com a nivell de revelat, tot en un conjunt. Tenim casos de gent que ha entrat a nivell 0, partint de 0, que han fet diversos cursos de formació i alguns d'ells han guanyat concursos fotogràfics interns nostres i inclús externs. Per exemple, quan vam fer el del Fotofest, van haver-hi exposicions dels socis, que algunes van ser molt ben valorades i eren socis que venien de nivell 0, de començar de 0. L'impacte que nosaltres creiem que estem fent és donar una miqueta a conèixer el món de la fotografia en les exposicions diferents que hem fet. La fotografia és un camp molt ampli, en el qual hi ha molts temes i moltes coses. Pots tocar des de fotoreportatge, fotografia de natura, retrat, etc. Però nosaltres, dintre del que és el Fotoclub, tenim 3 persones que són professionals, antics professionals, que estan amb nosaltres, i molta gent, sobretot el tema reportatges i el tema fotografia de producte, han après moltíssim amb aquesta gent. A nivell personal, la fotografia, el principal que aporta és el record d'aquelles vivències que has tingut. Sobretot el més important, i en el cas nostre, és que ho expliquem tot, no ens ho guardem, no volem allò de dir, escolta, no li diguis a ningú que ningú més sàpiga fer el que fas tu. El que més em motiva a nivell de la fotografia, ja dic, bàsicament és compartir coneixements, aprendre,
cada dia, perquè cada dia aprens coses noves. A veure, nosaltres ja no ens dedicarem professionalment a la fotografia, òbviament, estem jubilats. A més, venim de camps molt diferents. Jo vinc d'un camp que no té absolutament res a veure amb la fotografia, però és un bon sistema d'ajuntar i de treballar en conjunt, i sobretot, per exemple, quan hem organitzat els grans events com ha sigut el Fotofest, aquí el treball en equip és una cosa fantàstic. Que gaudeixin de la fotografia, que participin tant fotografiant com anant a moltes exposicions. Que comparteixin els seus coneixements, que guardar-te a l'ordinador serveix de molt poc o de res, que comparteixin, que aprenguis i tal. No estic dient que vinguin a la nostra seu, cadascú té la seva forma de fer, i sobretot jo el que diria és això, que si voleu aprendre i tal, compartiu-ho.